En l'any 2011, 3 familiars de la iaia Quimeta van tenir la idea de gravar-la i penjar-la a internet. La Quimeta no va trigar a adonar-se que l'estaven gravant. A dia d'avui, segueixen gravant-la, amb por de ser descoberts. Si vostè vol veure qualsevol capítol de la iaia Quimeta, només ha d'entrar a Facebook o YouTube. Jo estava, ja havia dinat, em sembla, sí. I em truquen i dic, què ets en Marc? Què ets en Marc? I no sé, ja no sé què em va dir. Diu, no, de l'hospital, que ja he anat a l'hospital. Dic, sí, ja hi he anat, i ja m'han fet la prova. Diu, com que ja li han fet la prova? Dic, sí, dic, avui, ja m'han fet la prova. Dic, i em pensava, en Marc se me n'estan fotent. Com que ja he anat avui? Dic, sí, ja me l'han feta. I jo, pensant-me que eres tu, pensant, cony, aquest nano, quina manera de tocar-me els collons. Però pensant-me que eres tu, quina manera de tocar-me els pebrots, aquest nano. Dic, sí, ja me l'han feta, ja. I això, i diu, bueno, diu, és que ja no sé ni el que em va dir, ja no ho sé. És que ja no ho sé. I com que estava mig Pirela, de dues injeccions, me'n van fotre una aquí. Ara li fot la culpa a la Pirela, però quan va sortir... La Pirela què és? El piripi de la droga? Clar. I quan va sortir de l'hospital, a mi per tombar-me, a mi necessita 10 injeccions. No una, 10. I ara perquè la va cagar en el telèfon, però no perquè anava a Espirela, sinó perquè Vaig pensar que era vas a morir con tu propio veneno. De mal pensada. I dic, no, diu, és que l'hospital i dura amb l'hospital. Jo pensava, que manera de tocar-me els collons al nano. Dic, ja me l'han fet avui la prova, ja me l'han fet avui. I dura amb l'hospital. Jo pensava, aquest nano m'està tocant els collons. Pensava que eres tu. M'està tocant els collons i no sé què. Dic, bueno, maco. Bueno, maco, Déu, records a la Sandra. I vaig pensar, ni s'ha disculpat el nano. Ni s'ha disculpat i ell, ja, que era jo que t'he fet una broma. Dic, ni això no m'ha dit. El malparit. Vaig pensar, Jo, adéu, maco, records a la Sandra. I pensat, mira, i el nano no em diu, ja que era una broma. Dic, i no m'ho ha dit, el malparit. Perquè vegi fins a l'extrem que arriba, No m'ho ha dit el malparit, que era una broma. Al final què? Vas penjar i ja està. I vaig penjar, vaig tocar els collons, ja està bé. Això treus de casa, que no foten amb els de fora. I què més? Ja està, vaig penjar. I després et va trucar l'home. Jo vaig penjar. Truca la mama i li diu, què t'han trucat de l'hospital? No, a mi no. Dic, a mi no. Dic, què t'han trucat de l'hospital? A mi no. Sí, dic, el nano m'ha tocat els collons. Dic, el nano m'ha tocat els collons. Dic, que si havia fet la prova, dic, ja me l'han fet a la prova. És que a l'hospital, dic, ja me l'han fet a la prova. Dic, i toca'm els pebrots, dic, apa, adéu, maco. No, dic, adéu, maco, records a la Sandra. Pensava que te n'en foties, de mi. Com que sempre estàs amb els telèfons, i així, i que se me n'estan fotent. No ho ha fet mai. El nano. Una broma d'aquest tipus no ho ha fet mai. No, doncs mira, ho vaig pensar. I que a més ja té una edat, ja està casat. Per això. No te tens el coco. I encara com vaig penjar... La va pensar... Vaig pensar, no m'ha dit iaia, que era jo que t'he fet una broma. Dic, ni això, no Ja m'ha dit. està bé, Ja està bé.
Sí. Que No, no... el primer que et va dir? Sí, sí. Que està sencera la seva mare. Que no està sencera la seva Ostres, mare. que li vaig arribar a dir? Li vas dir de tot? Home, no. No, li vaig dir que ja me l'han fet a la prova. I dura amb l'hospital, dic, ja m'ho han fet. És que jo li intentava... Ja m'ho han fet. Diu, jo intentava parlar amb ella, diu, i aquesta senyora no escolta, diu. Esclar, em sap que se l'estaven És ella. fotent. És ella. És ella. Segur que és ella. Segur que és ella. Jo pensava que l'estaven fotent. Hòstia, Em va saber greu, Em va saber greu, Després, no? Un cop aquí dalt. Esclar, Un perquè... cop aquí dalt que em va dir el que va passar. Quan va provar el seu Esclar. veneno, li va saber greu. Clar, dic ara, pobre home, el pobre noi, el vaig prendre amb la teva veu. Dic, això la Sandra ha mirat de contractar amb ell? Per dir-li, escolta'm, que aquesta dona aquí... Està sencera. No està sencera, està com una xota total.